Passen 5 minuts de 2:45 de la tarda. Ens acompanya l'Albert Bosch, que ha recorregut el Pol Sud en 67 dies. Ha fet 1.200 quilòmetres sol, sense assistència, carregant 140 quilos i tot per rememorar els 100 anys de la primera expedició que hi va arribar, que va ser la del noruec Roald Amundsen. Albert, què tal? Molt bé. Jo et veig molt bé. Per haver fet tot això que has fet, trobo que estàs molt bé. També tenim el Xesco Espar, que ens explicarà una mica com es pot planejar i com es pot viure des del punt de vista d'algú que tracta amb la preparació dels esportistes una fita com aquesta, que suposo que estàs tan acollonit per dir, perdoneu l'expressió, però com nosaltres, no? Perquè jo, quan sento parlar d'això, jo, perdona, però penso que esteu una mica bojos, Albert. Sí, bueno, hi ha un secret per no tornar-te boig en 60 dies, és anar-hi boja. Sí, és fonamental, és fonamental. Així ja no tens problema, ja no tens problema. S'ha d'estar una mica boig o no? Jo, abans de venir, estava pensant en adjectius que descriguessin la capacitat o la qualitat de la gesta, i intrèpid és el més petit que se m'ocorreix. Sí. Però al marge de l'esforç... Pere Mas, hola, que no t'he saludat. Bona tarda. Bona tarda, Pere Mas. Nosaltres 1.200 quilòmetres no els farem, no, ja t'ho dic ara. Menys a l'Antàrtida. Mai es pot dir. Escolta'm, al marge de l'esforç físic i tot això que ara anirem comentant, parlant d'això de la bogeria o no, la soledat de l'estar allà, menjant-se l'olla, el mal temps, i el no parlar amb ningú, perquè com molt pots escoltar música, però pràcticament no parles amb ningú. Això es prepara? Això què? Mira, en el meu cas, home, jo crec que l'experiència és molt important. En el meu cas no ho havia preparat així, de fet ho havíem preparat tot per fer-ho entre dues persones. I crec que és més difícil que fer-ho en solitari, sense haver-ho previst, perquè t'hi trobs de cop. Jo vaig tenir 24 hores per adaptar-me. De totes maneres, crec que sí que es prepara perquè hi ha dues coses fonamentals. Una és tenir l'experiència en situacions crítiques que et doni una tranquil·litat, una serenor, d'alguna manera especial, en aquell lloc. I l'altra, és molt important, d'alguna manera, estar, encara que soni una mica cursi, això, estar bé a dins teu. Perquè si no estàs amb les coses ben posades, no tens clar per què, tens esquerdes amb alguna cosa, és que allà et peta tot, perquè tants dies sol és que t'agafa vèrtic, t'agafa depressions, t'agafa avorriment, t'agafa... És que vas a patir, una mica vas a patir, o sigui, ja saps que patiràs, perquè segur que d'alguna manera o altra patiràs. I a gaudir, per això. Home, a gaudir també, però a patir molt també. Sí, forma part... Has gaudit més que has patit? Sí. Absolutament, sí. He patit molt, però el patiment, clar, és que fa tants anys que pateixo amb aventures que al final, primer li trobes una mica de morbo, després que et dona més valor a qualsevol moment, i després que quan has fet tantes coses agafes la perspectiva de que aquell problema, aquell obstacle, aquella situació tan incòmoda, et dona molt valor en aquell instant. I tot s'acaba, tot s'acaba. El bo i el dolent s'acaba. O sigui, quan estàs molt bé s'acaba i quan estàs molt malament també s'acaba. La gent que és capaç d'aquests reptes ja té un fort diàleg intern. És una gent que està molt motivada per ella mateixa, no? Llavors, és gent que està bé sola. És gent que, quan pensa en les coses, i va buscar la seva pròpia motivació i va buscant el seu objectiu, llavors és normal. El que sí és veritat, ho comentàvem abans, és molt dur haver d'acabar sol el viatge quan l'has preparat per parella. Perquè per mi és molt més que el doble de difícil. Perquè el recolzament que portes d'una altra persona et dona aquells moments que tens potser de feblesa, tens algú amb qui comentar-ho, no tens algú qui t'anima. En aquest cas, no. O sigui, tu prepares tot d'una manera i tens un entrebanc i aquell entrebanc fa que et quedis sol. En aquests casos és superimportant tenir clar l'objectiu. Perquè si l'objectiu el tens clar on vols arribar, qualsevol cosa que facis, saps cap a on ha d'anar orientat. Però a veure, s'ha de ser d'una manera, no? Perquè, a veure, jo, per exemple, o Pere Mas encara menys que jo, però jo no tinc necessitat d'anar a caminar 67 dies per el gel de l'Antàrtida i arribar... Tu deus tenir una necessitat de fer això, deu haver-hi alguna dins teu que et demana de fer-ho, no sé. Sí, evidentment és una evolució, no? Jo sempre m'han agradat, en totes les activitats que he fet, tant professionals com a vegades personals com esportives, sempre m'ha agradat a buscar una mica el punt més de repte, d'ambició, de novetat, d'incertesa, sempre m'ha agradat. I clar, una cosa et fa agafar confiança i la vols fer més grossa. I a més vols conèixer més, vols expandir... No és un tema només de fer bestieses, és un tema d'expandir-te mentalment, de conèixer llocs, vivint-te'ls. No és el mateix anar al desert, per exemple, fer una foto, pujar amb un camell, fer una foto i anar-te'n a un hotel que estàs de conya, que endinsar-te en el desert, que viure i que patir-hi, que veure la bellesa de les postes de sol, de quan surts. Suposo que això també en deus treure alguna cosa per tu, pel teu creixement personal. Després, quan arribes aquí, ara, no? Això deus haver tornat i ara deus ser una mica diferent, potser, de com eres, no sé, no? Sí, també és maco veure que no has de canviar grans coses, perquè allò, antes era així i ara soc d'una altra manera, senyal que abans no d'allò. Però sí que és fonamental el camí intern, l'evolució, la transformació,
que fas amb aquestes experiències. De fet, si només hi vas per passar-t'ho bé, per sortir una mica a la foto i fer-te el pinxo, ho deixes a meitat. Ho deixes a la meitat i només aprofites un percentatge molt petit. Però en canvi, pensa que, tantes hores caminant, sol, amb qualitat, perquè pots pensar molt, allà no hi ha res que et contamini, ni la vista, ni els sorolls, ni altres persones, res que et contamini. És una qualitat molt difícil de tenir. Allà, les idees que et passen pel cap, que reflexiones i que decideixes, i que t'hi comprometes, són molt potents, perquè no enganyes a ningú. També t'enganyes amb tu, si decideixes. I és una passada. O sigui, llavors realment et transforma o et serveix una mica per millorar en valors i tot. O sigui, seria potser recomanable, no potser portat a un extrem com el seu, però sí que viure alguna situació d'aquestes per creixement personal deu ser interessant. És que tots tenim el nostre pol sud. Ja. Tots tenim. En el meu cas, un cop va ser guanyar la Copa d'Europa, per vosaltres és fer un programa que sigui líder amb audiència. Tots tenim un repte, potser no tan físic, però comparable en la magnitud, no? I per mi és molt inspirador veure'l amb ell i que ell ens expliqui, no? Com ho va aconseguir? Doncs a base de la motivació interna, de veure els obstacles com una cosa que és a curt termini, que després haurà passat, de tenir clar l'objectiu, no? Sobretot de preparar-se molt, molt abans d'encarar-ho, perquè no oblidem que ell ha arribat al Pol Sud, però és que les coses que ha fet abans, totes són per fer-li un programa o dedicar-li una setmana. Mira, podem recordar algunes de les que ha fet. Per exemple, has estat 8 vegades al Dakar, si no m'equivoco. També has fet el que s'anomena els 7 cims, que és un cim de cada continent i, a més, el Pol Nord, el més alt, i, a més, el Pol Nord i el Pol Sud. Duatlons, triatlons, raids d'aventura, la Marató d'Atenes, hi ha una pila d'activitats així d'extrem esport en les que has participat. Sí. Sí, no, vaig néixer mogudet. Sí, a casa ja se't veia que... Sí. No, la veritat és que sí, m'agrada aquesta part de combinar. Per mi l'esport m'apassiona, però he tingut la sort o la mala sort de no tenir un talent especial en un esport. Llavors, però en canvi l'he practicat molt, intensament, i per mi ha estat un camí cap a l'aventura, no? O sigui, és un mitjà, diguéssim. Però igualment parlant d'això de si anar sol o fer el repte acompanyat, però hi ha molta gent que li dius d'anar-se'n una setmana sol, jo què sé, a Formentera o a París, i no són capaços d'anar sol. O sigui, en general, a part de l'esport físic, tenim molta por a la soledat. Sí, però jo crec que és pel que comentava ell, perquè no estàs bé amb tu mateix, no estàs content amb les coses que fas. Llavors tens por d'estar sol i haver de reflexionar-hi. Com deia ell, no estàs amb ningú. No pots enganyar ningú, només et pots enganyar tu mateix. I la gent que no està bé amb ella mateixa difícilment pot estar sola. Jo si algun petit consell hagués de donar amb tot això és viviu instants sols a la vida. Perquè, però no parlo d'anar al Pol Sud, no parlo d'anar al Pol Sud, parlo d'un viatget, un viatge, un cap de setmana. 3 dies. Una excursió, però sol. Sol no vol dir en solitud total, vol dir anar-se'n, per exemple, un viatge, una setmana, sol. Perquè sempre ens anem amb el nostre millor amic, amb la nostra parella, sempre amb l'entorn de seguretat. I clar, amb qui parlem el 80% del temps? Amb el nostre company. Amb qui fem els plans? El nostre company. Et passen moltes més coses anant sol, coneixes molta més gent, captes moltes més experiències, és molt més expansiu per tu. I a més, el que diu ell, i a més et fas molt amic d'algú que és molt interessant fer-se amic de tu mateix, això et dura tota la vida, no? O sigui que és molt interessant. Aquí també podria passar que amb en Carles Gel, que va tenir l'incident mèdic, que va haver de tornar, s'haguessin barallat el dia 30. Sí. I llavors què passa? Sí, home, no et deixes de parlar durant 30 dies? Com es combat això? També té avantatges fer el viatge sol. És que no sempre s'ha de fer tot amb equip o amb grup, no? No, però vull dir que tants dies de convivència et pots acabar emprenyant. Sí. És un tema de... Però també tens temps de desemprenyar-te, home. I a més, no només és emprenyar-te o desemprenyar-te, que això és fer decisions crítiques conjuntament. Jo, per exemple, si estàvem a menys 39 i feia vent, podia decidir jo sortir i jugar-me una congelació o jugar-me a patir molt. Clar, entre dos heu d'estar d'acord, els dos, en sortir de la tenda. Vull dir, després, a les situacions crítiques, a vegades facilita més, com diu ell, a l'estar sol que no pas a l'estar acompanyat. Escolta, veiem el moment de l'arribada, allà on fas el cim, per entendre'ns, on compleixes l'objectiu, en el moment en què arriba al punt del Pol Sud. Estic al Pol Sud. Estem a menys 35 sota zero, filmant i fent les fotos, fent un esforç. Ho hem aconseguit! Déu-n'hi-do. No, aquí cap moment devia ser molt emocionant. Però clar, veiem per la imatge d'aquesta escultura i les banderes i tal, al Pol Sud hi ha gent.
Sí, i tant, i tant. Hi ha una base científica nord-americana que a més la van posar enganxada, no es van tallar un pèl, no la van posar a mig quilòmetre. Per què? Però té una raó de ser. Jo em pensava al principi que era una presència allò, estamos aquí. Sí, he vist unes banderes aquí també. Sí. Bueno, les banderes són dels 12 països que van firmar el Tractat Antàrtic inicial, que és algo màgic, això. Al món hi ha hagut 37 països, perquè ho han subscrit 37 països, que s'han posat d'acord en que una part del món només està destinada a la pau i a la ciència. Sona. Sí. Només pot ser aquest tros gelat, per això. Sí, no, però cuidado. Sí, però compte, que aquí hi ha molts materials, molts minerals, perdó. Hi ha petroli, hi ha moltes coses, No es pot utilitzar ni per temes industrials ni per temes de mineria ni res. Per res. I només per temes científics. És molt maco, s'han posat d'acord per això. I perquè hi ha molta gent que la reivindica, l'Antàrtida. I després, aquí el que fan és investiguen els neutrins, que són aquestes partícules que viatgen per l'univers molt pures, que no tenen càrrega. Però llavors, quan arribes tu allà, què veuen arribar i què pensen? Que de cop i volta et veuen... Bueno, sabien que arribaria. Hi havia uns que havien fet l'últim grau de la Terra, que els havien deixat amb una avioneta i havien fet l'últim grau de la Terra per reivindicar també el 100 aniversari. A més, havien fet els últims 112 quilòmetres i estaven per allà. I després hi havia un manyo que treballa a l'estació, l'han seleccionat mundialment per fer anar al telescopi de neutrins, que està a 2.200 metres enfonsat. És impressionant, impressionant. I el tio, jo estava arribant allà i em vaig fer una mica allò, vaig tallar una mica, perquè s'ha d'entrar per un lloc determinat, pels vents i tot això, vaig tallar una mica la picaresca i vaig veure un tio que venia corrent, dic, ja l'he liada. La primera bronca. Et venen a renyar. Un tio venia corrent cap allà amb mi i quan m'arriba, jo imagino, després de tants dies sense veure ningú, dice, ¿eres Albert Bosch? I jo, ai. I sí, soy Poveda, no sé què, tal, que estoy aquí. Em va donar un formatge i tot això, imagina't. I el paisatge? Perdona una cosa, és que has dit que era el recorregut i els 1.200 quilòmetres, però jo és que m'imagino tota l'estona tot blanc i tot pla i que no veus gairebé res. És així o no? Res. Home, és una mica monòton, això. Molt. Només a la meitat, al grau 85, durant 4 o 5 dies vaig veure unes muntanyes, que són les muntanyes de Thiel, que les veus a l'arribar i te'n vas, perquè estan com a 70 quilòmetres o 50. I l'altre és radicalment pla, amb petits desnivellets, però tu veus pla, a l'horitzó del cel, quan no hi ha visibilitat no veus res, sempre si fas 360 graus veus exactament el mateix, una immensitat. I a menys 35 graus, has dit que estaves aquí, vas arribar... Quina va ser la màxima temperatura de sota zero? Màxima 44, però no estava fora de la tenda aquell dia. Però i 44 graus sota zero, o 35 graus sota zero, què se sent? Home, ganes de... No, fred, se sent fred. No, però molt més fred que estar, jo què sé, 10 graus sota zero que podem estar aquí. Fins als 30 estàs bé. Estàs bé, fins als 30. Sí, estàs bé si no fa vent. Aquí el radical és el vent, no és el fred, perquè amb l'equipament que portem i tot això, fins als 30 estàs relativament agradable, no? Clar, estàs millor a casa amb la llar de foc, però estàs bé. A partir dels 30, tot i l'equipament, clar, qualsevol cosa se't congela, se't crema molt. Ara no se'm nota, tinc unes petites cremades aquí del fred, no? Perquè em vaig deixar una mica el buf una mica obert, res, un dia, no? Llavors, a partir dels 30, ara, això, 15 sota zero amb vent intens, de 20, 25 nusos, 30 nusos, és congelació ràpida si no vigiles. El perill és el vent aquí, és pitjor que el vent. Hi ha una pregunta clau, i és com dimonis t'orientes? Perquè tot és blanc, no veus res? Bueno, amb el GPS, sí. Has de confiar completament en la tecnologia. És relativament fàcil perquè és com el mar, això sí. Vull dir, has de buscar una mica el pas per la neu, per tot i tal, però en general el rumb és molt fàcil de seguir perquè no hi ha colls a passar, no hi ha muntanyes, això sí. Ara, per exemple, el GPS no el pots portar pas constantment a fora, perquè amb el fred, en mitja hora es queda sense bateria, o sigui, sense pila. Ho has de portar tot protegit, perquè el fred s'ho cruspeix tot. Ara veurem com s'ho feia l'Albert, perquè ens ha portat el material amb el qual va fer tota aquesta travessa, i ara després l'analitzarem, el comentarem, el tocarem i intentarem posar-nos a la seva pell allà al mig de l'Antàrtida, arrossegant un trineu de 140 quilos. No us n'adonareu i tornem a ser aquí. Fins ara. Falten 5 minuts per les 6 de la tarda. Estem fent un divendres amb l'Albert Bosch, que acaba de tornar del Pol Sud, on ha recorregut més de 1.200 quilòmetres sense cap mena d'assistència. També ens acompanya el Xesco Espar i el Pere Mas. Ara el que volem fer és posar-nos una mica en la teva pell i veure quins són els materials, què és allò que és imprescindible de tenir molt en compte
quan comences una aventura com aquesta? Clar, has d'anar abrigat, això és evident. Això és un material molt especial, molt tècnic, o és un material que trobaríem a qualsevol tenda? Home, alguna tenda per fer un 8.000 hi ha coses semblants, per fer una muntanya de 8.000. Hi ha algunes coses específiques dels pols. Per exemple, la jaqueta és una jaqueta especial per travesses polars. Per què? És més càlida. No és molt gruixuda, eh? No és molt gruixuda. No. A Illa, per exemple, aquí no importa que sigui impermeable, perquè pràcticament no neva mai a aquests llocs. Talla només el vent i tot això, i abriga molt, sobretot la part de dalt. Protegir el cap sempre és molt important. Portes moltes coses. Les botes aquestes són molt especials, encara que no ho semblin, però clar, són unes bambes. Molt flexibles. Sí, unes botes d'un 8.000 són molt rígides perquè han de portar crampons. Això pots caminar molt, has de caminar molts... I a més, això d'aquí és un secret que et dona un aïllament tèrmic. Això és llana d'ovella noruega. I es diuen kartenka. I tenen dues qualitats, una que calenten molt i l'altra que deixen anar pèls i se'n van sempre a l'aigua que fons a la olla. Sempre. Aquests pèls... Li donen un gustet. Me n'he arribat a menjar d'aquests pèls perquè els pots triar fins a cert punt. Sí. I després, clar, l'altre és protegir... No pots deixar... Clar, amb aquesta temperatura no pots deixar res de la pell exposat. O sigui, està tot tapat. A l'aire lliure. Sí, després portes, clar, portava 6 tipus de guants, des d'aquests que són els que més utilitzava, eren molt fàcils de treure i posar, i van molt bé, fins a uns molt gruixuts i tal. Gorros, evidentment, tot superprotegit, el passamuntanyes... Ai, tu ara que ho has fet i que has anat amb aquests materials actuals, pots imaginar la Mutsen fa 100 anys com... Tot i així es portaven material més antic, però l'Amundsen era supermeticulós, ho va preparar artesanalment tot. Clar, cosint-ho, tal, però anava molt ben equipat, amb manobles també, de llana i tot això, i anaven molt ben equipats, dintre de l'època. Clar, ara els materials ajuden molt, però aquell tio era un tio perfeccionista. Clar, però al principi del viatge tot et va molt bé, però a poc vas perdent pes. Vull dir que al final tot et devia ballar, no? Ah, sí. Els tirants aquí te'ls havies d'anar... Al final portava els pantalons aquí dalt. Que t'has aprimat quan? 15 quilos des que vaig sortir. 15 quilos? Perquè, escolta una cosa, quan estàs dintre de la tenda i decideixes que surts, et vesteixes tot sencer, perquè, bueno, no sé, et vesteixes a la nit, com dorms? Sí, a la nit dorms... Dintre d'això portes 2 capes, com a mínim, de roba interior, que n'hi ha una que és la teva pell, de fet només la vaig canviar, sap greu, soc una mica guarro, no? Però la vaig canviar només 2 vegades en 67 dies, perquè és la primera capa, els calçotets més, els calçotets 5 vegades, que consti. I això és la primera capa, una segona capa, hi ha una tercera capa, i després ja ve tot això que portem aquí. Després, a dintre la tenda, depèn de la temperatura, portes més, et vas traient més capes o menys, però al final al sac, portem un sac de plomes, que fins a 40 graus, jo he dormit a 42 graus a dins la tenda, no aquí, a l'Àrtic, 42 graus en la tenda, relativament còmode. O sigui, que estàs bé. Però un cop t'has posat tot, ara ve i tens una necessitat. Exacte. Ah, sí. Llavors, com funciona? Com passa això? Sí. Has donat amb... Mira, estratègicament hi ha moltes coses, però això és el fonamental. Això és el fonamental. Si és una necessitat líquida, fàcil, perquè de genolls, allà amb una ampolleta... Però dins la tenda, això sempre? Dins la tenda, sí, sempre. La líquida. No, això. I després ho tires, fem un foradet i tires a l'avancer de la tenda. Però si és una necessitat sòlida, has de sortir normalment de la tenda i, a més, encara no s'ha inventat la manera de fer-ho sense baixar-te els pantalons, etc. I per netejar, clar, amb aquests guants, com que per netejar, si algú vol provar, doncs que ho provi. No, has de fer-ho sense guants o amb uns guants molt petits. O sigui que es va molt de cara a la feina. Jo tenia uns guants de seda petits, especials per aquesta funció, per si de cas, diguéssim, tal, i això és una operació de precisió. I ho has d'intentar fer quan estàs o entrant a la tenda o sortint a la tenda, perquè si no t'has d'abrigar, que si tens un apretón, doncs clar, tardes mitja hora a abrigar-te. I després és un moment molt delicat. I a més, clar, que se congeli un dit és un problema greu, però si se congela alguna altra cosa, doncs és més greu. És més greu. I després és molt important, no, de veritat, ràpid, però jo crec que si alguna cosa tinc talent a la vida és amb això. Sí? Perfecte. A l'hora que toca... Perfecte, molt bé. Sempre complet. I llavors, arrossegues aquest trineu amb 140 quilos, que nosaltres hem volgut saber què són 140 quilos i hem posat garrafes de 5 litres d'aigua per simular la càrrega. Però què hi portes en aquest trineu? Sí, porto des de tot el material, guants, tal, tota la part electrònica, que també, clar, és de bateries per carregar tot, combustible, portava uns 11 litros
d'un combustible, com es diu? Però que és per pel cuinar, Sí, pel és com una gasolina, diguéssim. No recordo com es diu exactament el d'allò, com una gasolina líquida Però pel que no es fogonet, congela mai i tal. això. Pel fogonet, per fondre neu i tal. Sí, Perquè tota l'aigua que veus és neu fosa? Sí, tota. Sí, clar. Allà n'hi ha molta, però l'has de fondre. Sí. No cal portar-la a l'aigua, no? No, clar, clar, no, Déu no guarda que és d'emportar aigua de... I tot això, i després aliment, clar, aliment portàvem uns 50 quilos o 57, em sembla, 57 quilos només d'això. Que és un gust quan menges, perquè et crea plaer, perquè menges, t'alimentes i a més vas reduint el pes. El pes. No, això, sí. Perdona, i quina mena de menjar t'emportes? Llaunes o...? No, llaunes no, pesen molt i a més... No, menjars liofilitzats, que van en una bossa, són liofilitzats, però són bons, espagueti, puré de patates, arròs, llenties, estan bons, alimenten i sobretot, molt important, no has de cuinar, no has d'embrutar res. Amb una mica d'aigua així, et fas uns espagueti a la carbonara, perfectes, no embruts res, cosa que després si has de netejar amb les temperatures és un lío. I a més, clar, amb una mica d'aigua així calenta consumeixes menys combustible. Si consumeixes menys combustible n'has de portar menys. És tot una... I després durant el dia barretes d'aquestes i power bars d'aquests energètics, energètics, tot això. Perquè no... Perdó, estàs a la neu. És el fred. No, el que no vas poder fer, però, és... Tu vas passar el dia de Nadal. En mitja travessa estaves el dia de Nadal, estaves allà. Sí. Per tant, no vas poder menjar ni canelons, ni l'escudella, ni res, però... Torrons sí. Sí, perquè em vas emportar una mica. Bueno, me'l va cagar el tio. És que això és on volia anar. El que no es va estar, l'Albert, és de fer cagar el tió allà al mig del Pol Sud. Mireu les imatges. Com que aquí a troncs no n'he trobat, tinc una espècie de tió postmodern. Sota tinc 2 quilòmetres de gel. A veure si el tió respon aquí. Si no cagues torró, et donaré un cop de bastó. 1, 2, 3. No sé si haurà funcionat aquí, però bueno. Hombre! Torró! Torró! M'han portat torró! Està bé, també. Tenir el teu moment. Tota la barra. Tota la barra. No un trosset de torró, no. És energètic, molt bé, el torró és energètic. Sí. De fet, cada dia només d'arribar, perquè ens en portàvem bastant, el tio va ser bastant generós, per dir alguna cosa, i cada dia només d'arribar a menjar mitja barra de torró, allò, patapum. I l'aigua, si ets fora caminant i tens set, pots beure aigua? Sí. No es glaça ni res estrany? No, la portes a dins del trineu, la porto, portava 2 tipus d'aigua, bueno, dues ampolles, diguéssim, de cantimplora normal, diguéssim, protegides amb una funda, també aquesta funda que han ensenyat aquí, el tio aquest, a dins del sac de plomes, i això costa molt que s'arribi a congelar durant el dia, perquè està protegida amb el sac de plomes, i després porto un termo de 2 litres de te, i el termo no es congela mai. Val. Aquest home, amb tot això que m'ha explicat, doncs havia de caminar arrossegant aquest trineu on hi portava tota la càrrega. Ara nosaltres farem un simulacre. Clar, no estem al mig del Pol Sud, no hi ha gel a terra, que això ajuda una mica, suposo, a fer lliscar els 140 quilos. Ajuda, però també fa pujada, també és irregular. No vull desmereixer. Ajuda més que aquí, Ara farem una prova, el Pere Mas ens farà d'Albert i faràs l'efecte de portar això. A veure, Albert, com li poses? Sí. Mira, això és com una motxilla. És un arnès de pit, no és de cintura perquè et destrossaria els lumbars. Sí, no, és possible que també passi alguna cosa aquí, Sí. Jo no sóc forçut. No, això és molt fàcil. Això, pensa que... Això ara et costarà una mica, però quan portis 50 dies ja aniràs bé. Ara ja puc tibar? A veure, va. Vinga. Tingueu pietat, Pere. Vinga, Pere. Ole. Què, fàcil, no? És molt fàcil, Prou. Bueno, amb els pals hagués anat millor, Bueno, és el terra que és molt dur. Déu-n'hi-do, Jo, en fi, no sé, Xesco, esclar, jo quan veig això, no hi penso en aquest home allà al mig del Pol, com s'ha de pensar el dia que tens per davant? O sigui, És com menjar-te un gran barra de torró bocí a bocí. És a dir, sí que et fa molta il·lusió tenir clar l'objectiu i haver d'arribar al final, això està molt clar, no? Però només agafes la motivació si veus que són fites que pots assolir. Llavors, pensar en el següent trajecte, no? Pensar en les següents 3 hores, que arribar amb tranquil·litat, no? Pensar en el dia a dia. O sigui, fer-te objectius petits, que siguin assequibles. Fraccionar l'objectiu gran, que són els 1.200 quilòmetres, doncs amb les etapes diàries. I igual, a l'hora de muntar la tenda, concentrar-te només, estar molt present
en el que estàs fent. És una mica el que diuen els equips de futbol, no? Allò d'anar partit a partit. Sí, i minut a minut. Minut a minut. Allà era de dia, de nit, era molt de dia, era molt de nit, com anava el tema hores de sol? No, sempre era de dia. Sempre és de dia? Sempre. Llavors, com t'organitzes l'horari? Et fas un horari... Sí, et fas un horari, més o menys, que al final s'adequi també a les necessitats que tens de contacte amb l'altra gent, perquè jo cada dia parlava amb la base, a una hora determinada, una base, i donava la meva posició, perquè al estar sol, diguem, havíem establert que si en 2 dies jo no trucava m'enviaven un rescat o buscaven alguna cosa. Imagina que desmaies. Sí, clar, ningú sap què ha passat. Jo què sé, o la tenda t'intoxiques o el que sigui. Doncs, després fas uns horaris que vagin bé per a aquestes coses. Jo trucava a la meva dona cada dia, també, perquè ella, primer pel tema personal, després feia de coordinadora una mica de tot l'equip. A través d'ella em comunicava amb tothom. És molt important la disciplina d'horaris, perquè si no, al final, no te'n dones compte i poden ser les 2 de la nit. Sempre és de dia, sempre. No fa servir mai un frontal, que el porto sempre, perquè anar-se'n d'expedició i no portar un frontal, és que sembla... I sempre el porto, i soc burro, sembla que me'n vaig a l'Àrtic o així, sempre el porto, però és que no serveix, sempre és així, quan hi ha visibilitat. Jo crec que és admirable la preparació que vas fer per poder arribar amb una relativa tranquil·litat, no? És a dir, portaves tot planificat al mil·límetre. I cada dia vas fer tot el que tu havies planificat? Bueno, moltes coses vas també improvisant, canviant una mica, a vegades... L'alimentació, per exemple, al principi era molt restrictiu, després al final vaig fer un inventari i em vaig tirar a la gula, no? Perquè tampoc portava un marge d'error, però que tampoc tractava d'arribar al polsolí que et sobressin 7 quilos, havent passat gana. Has d'anar regulant i tot, i has d'anar improvisant una mica, però en general sí que has de planificar molt bé, perquè aquí portar de més és absurd i portar de menys és perillós. Albert, has fet el Pol Sud i suposo que, clar, ets tan inquiet que ja deus estar pensant en algun altre repte o no? Sí, sempre en tinc una llista, bestial, però he de prioritzar. I quin prioritzaràs? Home, tinc reptes més petits ara durant els pròxims anys, 2 anys, però sí que pel 2014, a l'estiu, vull prendre'm en sèrio la decisió de si em comprometo o no a fer-lo o no al Pol Nord. M'agradaria molt fer el Pol Nord, també amb autosuficiència, segurament 2 persones, des de Canadà, Pol Nord es belluga. És un altre al·licient que s'assembla moltes coses, però és molt diferent. És molt diferent i... Doncs, Albert, molta sort. No et puc dir, vindrem. No vindrem. Home, ell ja està entrenat. Ell sí, ja el tenim aquí, totalment per mà. Totalment per mà. Albert Bosch, felicitats per aquesta proesa i, en fi, que tinguis molt èxit amb tots els altres objectius que et plantegis, que segur que amb aquesta mentalitat segur que els aconsegueixes. Ho intentarem. Moltes gràcies. Gràcies, felicitats. Gràcies, Xesco. Gràcies, Pere. Tornem cap a Matadepera perquè allà no és el Pol Nord, els reptes no són tan difícils a la muntanya, però sí que la Mola serveix també per preparació d'esportistes, més aviat per recuperació d'esportistes. Parlarem d'això i també de què significa aquest parc natural del Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac amb el Francesc Mauri. Espartac, ho tens tot a punt? Sí, el tenim aquí, en Francesc Mauri, i també Antoni Padilla, cap d'Esports del Diari.